manifest unitari de reconeixement a les víctimes de la repressió. 80 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Aranguet del Vallès, 26 de l'1 del 19. Tal dia com avui, fa just 80 anys, a 11:45 del matí, enmig d'un silenci sepulcral només trencat per alguns trets de batalladora, entraven les tropes franquistes a Pins del Vallès. L'ocupació militar de la nostra vila es culminà, com a la majoria de pobles de Catalunya, amb la presa de l'Ajuntament, un edifici, el que veiem aquesta plaça, que feia pocs mesos que acollia la Casa de la Vila. Amb actes com aquest no acabava només la guerra a Sant Cugat i poc després a Catalunya i a Espanya. Així s'inicia una llarga nit que duraria més de 40 anys. Un període caracteritzat per la liquidació de les institucions d'autogovern catalanes, la repressió de la nostra llengua i la nostra cultura i de qualsevol manifestació d'identitat nacional catalana. Per a Catalunya, a nivell polític, el franquisme representà la més absoluta negació de la més mínima aspiració d'autogovern. El nou poder, el de les autoritats competentes, era el del blau dels falangistes, del gris de la policia del règim, el de les prohibicions, el de la persecució, el de la censura, de les multes, dels calabossos, del hablen cristiano, el que veia els nodo en començar les sessions de cinema, el que se sentien els telediarios de televisió espanyola, un món tancat, inflexible, immòbil, un món de veus fetes callar per l'amenaça, per la por a l'atenció, la tortura, l'empresonament o la mort. Un règim que imposava silenci i obediència, el règim dels vencedors de la guerra, una guerra que van perdre tots i totes, tots els pobles que el franquisme va esclafar, entre ells Catalunya, però també, de manera molt especial, tot el món obrer i sindical, els camperols sense terra, la Segona República i, en definitiva, tots aquells valors que la sustentaven i que li donaven sentit. Totes les dones i homes que creien en la llibertat i la democràcia sense importar el seu origen ni les seves creences, tots ells van perdre molt més que la guerra. Perdó. A la nostra ciutat, el 16 de gener de 1939 significa la fi de la legitimitat democràtica del nostre ajuntament, que presidia en aquell moment el militant anarquista Isidoro Che Caballero, que va marxar a l'exili. Internat com a tants altres catalans als camps d'Argelers, morí el 1956 encara a França. També significà l'inici de la repressió, la mort, l'exili i la presó per a més d'un centenar d'homes i dones, veïns i veïnes nostres. La foscor i la repressió durà molts anys, gairebé 40, i han calgut altres tants per viure, per fi, el 2017, l'aprovació pel Parlament de Catalunya de la Llei de la Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme, que declarava nuls els judicis i consells de guerra per causes polítiques de la dictadura. És una llei esperada durant anys, una llei de reparació i de justícia. I avui ens toca a nosaltres. Avui, en aquest acte, els hi volem retre homenatge, recordar-los, recordar el seu sacrifici als seus familiars i amics. Ells i elles estaran sempre en la nostra memòria. Creiem els signants d'aquest manifest unitari que és de justícia valorar i reconèixer l'immens deute que el país manté amb aquells que van patir per defensar la llibertat i la igualtat dels homes i dones i la democràcia. En especial avui a les dones i homes de Sant Cugat, a ells i als seus familiars el nostre suport i estima. Per la seva feina i el seu exemple, per dur exercici de la resistència mantenint-hi l'esperit i la defensa dels valors democràtics, per l'actitud d'amagat i perillosa de tots els que, vençuts a la batalla, varen imposar-se l'immensa tasca de no rendir-se. A tots ells el nostre record i el compromís d'honorar la seva lluita. Sense ells, sense la seva dissortada i amarga feina, Catalunya no seria res avui. Per tot això no és gratuït afirmar que el nostre deute és immens. Aquí i avui, tots els partits antifeixistes i democràtics de Sant Cugat, les entitats que subscriuen aquest manifest i els ciutadans i ciutadanes presents, ens comprometem a honorar la seva memòria i a seguir lluitant pels mateixos ideals que ells i elles van donar, pels que ells i elles van donar la seva vida i la seva llibertat. Per la justícia, per la llibertat, per la fraternitat, per la democràcia i per la república. Aquest compromís no volem que sigui només un acte de memòria. En uns moments on el feixisme torna a aparèixer, si és que algun cop havia desaparegut, i torna a acampar amb força pels carrers de les nostres viles i ciutats, és un compromís que adquireix plena vigència. En honor als nostres represaliats, als nostres morts, ens comprometem a lluitar cívicament i treballar per aturar el feixisme i per la democràcia i la llibertat. Feixisme mai més. No passaran. Visca la democràcia i la llibertat.